Bé, gràcies, presidenta, president, diputats, diputades, membres del govern. Pels xinesos, que visquis en temps interessants no se sap si és ben bé un proverbi o directament una maledicció. Pels catalans, si ho mirem des del punt de vista del nostre sistema nerviós, això deu ser una maledicció, viure temps interessants des del punt de vista polític està sent una gran experiència, perquè estem vivint temps interessants. En 2 anys i 3 mesos el projecte de la República Catalana ha crescut, està avançant i finalment triomfarà. La tossuda marxa de la societat catalana cap a la seva autodeterminació ha despullat el règim i els seus aliats. L'IBEX 35, la banca, la premsa, que bé és propietat d'empreses de l'IBEX 35 o de la banca, el rei Borbó, que suposadament tenia un paper neutral, la Unió Europea, els cossos policials i la seva brutalitat, el franquisme del PP, ara ja sense Murrió, Ciutadans que l'avança per la dreta demanant més Maduro, l'esquerra espanyola, aquella de les que n'esperàvem poc o gens el PSOE i aquella de la que n'esperàvem alguna cosa més, almenys que entendria la sacsejada de la República Catalana com una oportunitat de tombar el règim, i de les darreres setmanes, malauradament, han posat cadascú al seu lloc. Certament l'estat espanyol és poderós però no invencible. Hi ha unes classes socials i uns sectors polítics vivint dels privilegis del règim i s'hi aferren. I qualsevol canvi amenaça aquests privilegis, aquests llocs d'influència. Per això el Partit Nacionalista Basc no és un bon conseller, perquè sap que el seu paper de sostenir l'Estat i contenir l'independentisme basc li serà impossible en el moment que hi hagi algun canvi en la relació de Catalunya amb l'Estat. A més, voler calmar la bèstia és inútil. L'Estat espanyol mai no entra en raó, per molt que els sobiranistes intentin tenir posicions cada vegada més raonables. Contra el procés d'independència, l'Estat ha mostrat la seva cara més ferotge i ens ha recordat que els drets civils i polítics els vam esgarrapar en un moment de feblesa, perquè el dictador havia mort i hi havia un gran moviment obrer i popular, però que allò per alguns va ser circumstancial, que el que val és el dret de conquesta, que per això van guanyar una guerra, deuen pensar alguns. Per això d'aquesta cara n'han de ser conscients tots els pobles de l'Estat. Tots els que s'han citat, també els murcians, per exemple, que coneixen la brutalitat policial en les darreres setmanes, i aprofitem per enviar una abraçada als que lluiten pel soterrament de les vies de l'AVE. I deixi'm, senyor Albiol, que faci un aclariment sobre ciutadania i identitat nacional. Quan vostè ha mostrat la bandera andalusa, per cert, bandera que va ser ideada per Blas Infante, executat pel franquisme al crit de Viva Andalucía Libre, No sé si això li provoca algun curtcircuit, però en qualsevol cas, quan ha mostrat aquesta bandera, mentre deia que no parléssim en nom del poble català, i vostè deia els 600.000 andalusos, què sap vostè dels 600.000 persones d'origen andalús que es poden sentir i poden voler el projecte polític que ells desitgin per Catalunya? No se'ls posi en boca seva. A part, ja hi ha molts catalans que han d'ensenyar el seu passaport per anar a veure la família, que és l'exemple que vostè ha posat. O és que no hi ha catalans d'origen marroquí, o d'origen xinès, o d'origen romanès? Per què no n'ha parlat vostè? Que són potser els que volia netejar de Badalona. A la República Catalana tothom tindrà els drets de ciutadania, tothom, perquè vostè no manarà mai a la República Catalana, i tothom tindrà drets de ciutadania, se senti com se senti, vingui d'on vingui, parli el que parli. La nostra lluita no repercuteix només en el mapa polític de l'Estat espanyol o d'Europa. Com va dir Manuel de Pedrolo, ens rebel·lem per nosaltres i per tots aquells que volen un futur de pobles lliures, començant pels territoris germans dels països catalans. La nostra lluita incideix en la manera d'entendre la democràcia en els estats europeus. El que hi ha en joc no és un passaport més.
Hi ha en joc si realment existeix el poder de la gent o no. Hi ha en joc si el poder constituent es pot obrir pas democràticament i subvertir el poder constituït. I aquesta força, aquest poder que ha de fer néixer la República Catalana, també repercutirà en la conquesta de drets socials. La manera de lluitar del nostre poble per la seva autodeterminació ha estat una veritable demostració d'un dels lemes més bonics de les lluites populars dels últims anys. Sí que es pot, sí se puede. O no ens van dir en aquest mateix hemicicle que no faríem el referèndum? Alguns portaveus dels grups parlamentaris, burletes, que fins i tot es van inventar adjectius desqualificatius com ara neverèndum, i en canvi el vam fer perquè quan la gent vol sí que es pot. I nosaltres això ens ho creiem, ens ho creiem. Ja els ho enviaré per WhatsApp, que serà més efectiu. Ja en el ple del dia 10 vam parlar de la necessitat d'entendre la independència catalana com a república refugi. L'ofensiva de l'Estat contra l'independentisme s'ha emportat per davant tants drets que el projecte de la República Catalana se'ns presenta com un refugi des d'on reconstruir-los. Aquests dies a Catalunya estem vivint una vulneració de drets rere una altra, tan atropelladament que la darrera ens fa oblidar l'anterior. Per això el projecte de la República Catalana ha de ser un refugi per tothom sensible als fonaments de la democràcia, tals com la llibertat de premsa i el dret a la informació, la separació de poders, els drets civils i en particular el dret a un judici just, la democratització dels cossos i les forces de seguretat, l'antifeixisme, la diversitat cultural i lingüística, els drets socials o el feminisme. Uns drets que seran possibles en la República Catalana i que, en canvi, cada dia és més difícil d'imaginar que siguin possibles dintre de la monarquia borbònica espanyola actual. I aquesta regressió de drets no és només l'aplicació del 155 que demà es votarà al Senat. És una regressió que ja s'ha donat en totes les setmanes anteriors, de facto. La regressió ha vingut per quedar-se, si no hi fem res contra ella. O no va ser regressió la prohibició d'actes de campanya del referèndum, o no va ser regressió l'assalt policial a mitjans de comunicació per coaccionar-los, l'ús de la força contra la gent l'1 d'octubre, la detenció de membres del govern o l'empresonament de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Això és la regressió que ja estem vivint i que no permetrem que triomfi. La repressió referma la nostra legitimitat, però la proclamació de la República no l'entenem com una reacció al 155, sinó com una conseqüència de la majoria expressada en el referèndum. És sobirania, no supervivència. Els nostres drets no poden estar supeditats al perdó, i menys el perdó dels perdonavides d'alguns que surten aquí al faristol amb determinats tons de veu i determinada gesticulació. Finalment, un emplaçament molt clar. Entre avui i demà, que ningú mercadegi amb el mandat popular de l'1 d'octubre. Els despatxos són foscos, però el carrer és lluminós. Expliquem les dificultats a la gent, però també expliquem que són l'única manera de guanyar els anhels, els somnis, i fem-ho amb transparència, admetent l'error de diagnòstic del govern respecte a una idea de transició nacional que es podria fer de la llei a la llei i que, en canvi, no preveia haver de construir la República en un context repressiu com el que planteja l'Estat. Dir la veritat, però actuar amb fermesa. Només si aquest Parlament i aquests diputats assumim el mandat de l'1 d'octubre, podrem mirar a la cara de la gent. Una gent que és el motor del procés cap a la República i per això avui no ens hem estimbat. Una gent que ens ha sorprès i que ens sorprendrà. President Puigdemont, triï bé els companys de viatge. Sàpiga triar entre els que avui se li han ofert per anar ofrenant noves glòries a Espanya
o els 2 milions de catalans i catalanes que van posar-hi el seu cos l'1 d'octubre. Dir la veritat i actuar amb fermesa. President, membres del govern, diputats de Junts pel Sí, diputats de la CUP, d'altres grups també, bàsicament dels grups que han tingut la decència d'aplaudir solidàriament Jordi Sànchez i Jordi Cuixart al principi del ple, i a les imatges em remeto. President, govern, diputats, no fallem a la gent. A la gent que es va mobilitzar i que hi tornarà. A la gent que hi va posar el cos i que ho tornarà a fer. A la gent que va votar el referèndum. No fallem al sentiment i als anhels del poble que l'1 d'octubre va donar el seu sufragi. Endavant.